Ens acostem cap a 3:15 del matí. Aquest matí mateix comença a París una cimera destinada a combatre l'estat islàmic a l'Iraq i a Síria a través d'una coalició internacional. L'anfitriona és França, però el lideratge pertany als Estats Units. De fet, Barack Obama ja ha dit que la campanya contra els jihadistes serà llarga, o sigui, llarga i duradera, és a dir, de llarga durada. Jo, aprofitant que avui tenim aquí el Rafael Vera San Juan, que ve de tant en tant i que ha trepitjat terrenys en conflicte, que ja ha treballat com a responsable de Metges Sense Fronteres, i tenint en compte que aquest cap de setmana hem tornat a assistir a la decapitació d'un hostatge britànic que s'amenaça a un altre, i que, en fi, aquests que són de ciutadans occidentals són els que més ens colpeixen, però no cal dir que allò és una guerra i que... No, els ciutadans occidentals jo crec que són la punta de l'iceberg del que està passant, és a dir... I que són potser els missatges més potents mediàticament, no? Dirigits a un objectiu molt concret. Sí, els segrestos normalment s'utilitzen fonamentalment per dues raons, no? La primera és per fer caixa, i la segona és per espantar, diguem-ne, possibles testimonis que són incòmodes. Això ho hem vist a Txetxènia, ho hem vist a Colòmbia, ho hem vist moltes vegades. Però el jihadisme ha fet un aparador, i un aparador per reclutar. És a dir, això és el que està enviant un missatge molt clar a les joventuts d'aquí, de les perifèries europees, o a les joventuts dels països àrabs, dient-li, escolta'm, tenim una manera de guanyar, i aquesta és, mireu quina força tenim i quin poder tenim. Però no deixa de ser la punta de l'iceberg. Per mi hi ha una qüestió que encara no s'ha abordat a l'agenda internacional i que crec que no hauríem de trigar gaire, i és que són pràctiques genocides. És a dir, l'estat islàmic està fent pràctiques genocides. I quan hi ha pràctiques genocides, la comunitat internacional té l'obligació d'intervenir. És evident que el que està passant a Iraq, en part també a Síria, però sobretot a l'Iraq, és part del que vam fer fa uns anys. És a dir, quan vam destrossar tota l'estructura social del que significava el Partit Baas, vam deixar un país amb una majoria, diguem-ne, sunní, que els vam dir, vosaltres ara esteu apartats del poder, es va desfer l'exèrcit i tota aquesta gent està recolzant ara a l'estat islàmic. Però què està fent? Està passant pel ganivet a tota la gent que troba pel seu camí, que no és directament partidària del seu bàndol. I per tant, jo crec que no ens queda gaire per dir a Hitler l'havíem d'haver parat abans, sí, no? A Ruanda haguéssim d'haver parat el genocidi abans, perquè el van parar els tutsis, no el vam parar nosaltres, també. Doncs això també s'ha de parar, s'ha d'aturar. Li veus futur, li veus possibilitats, aquesta cimera que comença avui a París, aquesta aliança de més de 40 països que sembla que vol liderar els Estats Units? Amb quines aliances sobre el terreny serien les adequades perquè aquesta intervenció d'una banda sigui exitosa i de l'altra no es cometin errors, efectivament, d'altres intervencions del passat? No ho sé. No sé si serà efectiva o no. És a dir, és evident que la intervenció militar no és l'única opció. No hauria de ser, diguem-ne, l'opció, diguem-ne, del 100%. I si és només militar, jo crec que es trigarà molt i que es pagarà molt car. Ara bé, el que sí que crec és que s'hauria de fer una aliança que com a mínim integrés la part financera. És a dir, on es paguen tots aquests segrestos? Una mica la part informàtica i d'intel·ligència, és a dir, com s'estan vehiculant tots els missatges, qui guanya, on està la publicitat, per on s'estan vehiculant, diguem-ne, pel ciberespai, totes aquestes coses. Llavors, jo crec que de moment s'està tantejant el terreny i arribem tard, i que s'està buscant una coalició que és difícil, perquè una coalició contra l'estat islàmic hauria d'integrar, com a mínim, una part d'Aràbia Saudita, però també una part de l'Iran. I aquesta és la gran, diguem-ne, dificultat ara per ara, perquè en el fons el que està en joc també és una hegemonia sobre el que és Orient Mitjà. Ara bé, com a mínim, s'ha d'intentar aturar l'expansió, perquè és que estem davant d'un exèrcit que dic, en pràctiques genocides. Això no és permissible dins de la legalitat internacional, ja que parlem de legalitats. És a dir, el genocidi s'ha d'aturar. I això ens ho hem dit tots. L'amic Vila San Juan ha posat uns exemples i haguéssim pogut posar més, diguem, fora del problema de l'islamisme radical, com per exemple el cas dels Balcans i el Milosevic, que tu coneixes bé també, no? Aquí hi ha un problema que jo crec que no volem dir, perquè si el diem hem de fer una mena de psicoanàlisi a les societats occidentals, que és el següent. Excepte els Estats Units i el Regne Unit, que són potències acostumades a enviar tropes a l'exterior d'una manera habitual, les societats europees i, sobretot, les opinions públiques no tenen una mentalitat preparada per una guerra d'aquest tipus, que és una guerra que no pot fer amb drons només i amb avions des de l'aire, sinó que requereix tropes i infanteria en el territori. I encara que ara parlem d'exèrcits professionals, per exemple, el cas de l'Espanyol,
Això no treu un impacte sobre l'opinió pública que podria tenir a França, a Itàlia o a Espanya l'arribada de soldats, de combatents morts en una guerra d'aquestes? Jo crec que no estem preparats. És a dir, hem fet una imatge dels exèrcits, i sobre això, diguem, l'amic Vilasanjuana en sap més que jo, hem donat una imatge dels exèrcits com a una mena d'ONGs armades i caritatives, que és falsa, que encara que puguen tenir actuacions, diguem, importants en desastres com Haití, etc., els exèrcits ho fan, això està bé, però que bàsicament els exèrcits són organitzacions destinades a actuar d'una manera clara amb la violència sobre un terreny. Bé, la pregunta que ens hem de fer és, les societats europees estan disposades a enviar soldats a combatre i morir en una guerra que no és només una guerra convencional, sinó que és una guerra que, com deia, amb paràmetres de genocidi i, per tant, on podríem dir, fent un titular, no es fan presoners? La pregunta encara és més directa. Pues fem-la i la respongui el Rafel. És a dir, la societat dels Estats Units, ara, després dels fracassos d'Afganistan i d'Iraq, que és veritat que el que hi ha ara en part és responsabilitat de la política que s'ha fet abans, està preparada per intentar, com a mínim, parar això amb la possibilitat de cometre un nou error? Clar, perquè és que venim d'on venim. De la societat nord-americana, de moment, està tantejant una mica el terreny. Clar, no? De fet, sí. El Parlament, el Congrés americà, sí que, com a mínim, els republicans estan demanant més que una intervenció militar, diguem-ne, aèria i de drons, no? Però és que, de fet, tenim la responsabilitat. És que hem deixat una població sense exèrcit. Això ho hem fet nosaltres, eh? No ho ha fet ni Saddam, ni ho ha fet Iraq, ho hem fet nosaltres. Hem anat allà, hem destrossat el seu exèrcit. Sense un exèrcit que també era genocida, eh? Sense un exèrcit de Saddam també era genocida. No era genocida. Home, compte, perquè no, el concepte de genocidi està legislat. Les actuacions contra la població civil kurda eren de genocidi. Estic parlant d'això ara. Només parlava de... Ja eren genocidi. Evidentment, i calia aturar-ho, evidentment. Però no tot l'exèrcit de Saddam. Però el Kurdistan es va fer política genocida i el va fer l'exèrcit de Saddam. Efectivament. Recolzat, entre d'altres, per tot Occident. En un moment donat, però en tot cas... Allà sí que hi havia unes pràctiques genocides, però no tot el que hi havia a Iraq eren pràctiques genocides. I el que hem fet és, hem deixat una població que no és ni d'un bando ni d'un altre i que està sotmesa a una població que diu, com que tu no ets meu, jo passo per ganivet. Això és el que no podem permetre. Llavors, la nostra societat està preparada? Poder no, però tenim la responsabilitat de fer-ho. Sí, estem d'acord. I no només militar. Posava això damunt la taula, perquè quan diguem, per exemple, el cap de govern espanyol, el senyor Rajoy, però m'és igual, qualsevol altre, es planteja això també en termes de política interna, de l'opinió pública pròpia i dels costos que això tindria. Jo voldria lligar una cosa que han dit el Vilasanjuana i el Marc Álvaro, que és, sapiguent precisament que ells el que busquen amb aquestes accions és un ressò mediàtic per reclutar gent, el paper dels mitjans, és a dir, si no difons aquestes imatges perquè no els hi vols fer el joc, potser no dones l'oportunitat que la gent prengui consciència a Occident. I, per tant, és un peix que es mossega la cua. Fins a quin punt els hi fas el joc, però són unes imatges i és una informació i és un impacte a les xarxes socials i en el món audiovisual que has de donar perquè la gent sacsegi les seves consciències i prengui la consciència que potser els exèrcits no han de ser ONGs, o fins a quin punt els hi estàs fent el joc. Tinc una mica aquest... Escoltem a l'Esperança i ho tancaràs tu, Rafel. No, jo crec que s'ha de tenir en compte que és veritat que potser no existeix aquesta cultura a nivell país d'intervencions militars, quan és el govern de l'Estat, sigui d'on sigui, qui pren la decisió unilateralment. Però quan es pren col·legiada, jo crec que sí que hi ha una tasca de didàctica dels propis estats envers els seus ciutadans, perquè és veritat que s'ha donat molt, i jo estic molt d'acord amb el Francesc Marc, aquesta imatge de que els exèrcits només funcionaven doncs, per qüestions humanitàries, i la realitat no és aquesta. Però també s'ha de dir una cosa, dintre de la pròpia societat islàmica, inclòs, òbviament, Iraq, sí que hi ha tendències enemics que ho havien sigut històricament sunnis i xiïs, comencen a parlar de la necessitat d'arribar a acords i de tenir un front comú envers l'islamisme radical. El paper dels mitjans i, en fi, el que la realitat exigeixi dels estats... A veure, jo crec que el paper de mitjans ha de ser el de sempre, és a dir, qüestionar una mica el discurs oficial. Sempre ha de ser això. I el discurs oficial el que ens està portant, bàsicament, és molta imatge dels occidentals, que, malauradament, evidentment, han entrat en una dinàmica perillosíssima.
que és estar en mans d'aquesta gent, que són que els utilitzaran com a aparador i, per tant, molts d'ells moriran perquè no hi haurà pacte possible. Però la realitat sobre el terreny és immensament més cruel que tot el que estem veient. És a dir, és que s'estan matant i massacrant a poblacions de 20, 25.000 persones pel sol fet de que no estan d'acord amb la gent que entra en aquestes poblacions. I això per què passa? Doncs perquè no tenen cap tipus de defensa. Llavors, jo el que vaig és aquí, és a dir, és aquí on els mitjans hem de jugar un paper de pressió als nostres governs per dir, ei, una cosa és intervenir en un estat perquè tu tens una visió d'armes que ningú pot posar sobre la taula i que es va demostrar que no era gens, i evidentment tindràs a l'opinió pública en contra, i una altra cosa és dir, escolta'm, és que aquest país s'ha d'intervenir. Aquesta, evidentment, és l'única possibilitat que tenim. Doncs serà una qüestió de la qual ens n'haurem de seguir ocupant i segurament potser més del que fem. Vull dir que també de tant en tant va bé passar-hi i parlar-hi ni que sigui 10 minuts per adonar-se que segurament podríem fer més del que fem des d'on poden treballar els mitjans, que és bàsicament per la informació i per aportar elements perquè la gent es pugui fer el seu criteri. Ens han trucat els espectadors a respondre la pregunta del dia. Canviem radicalment de qüestió. Tornem a les qüestions que afecten a la política catalana més immediata. Les discrepàncies poden posar en perill la unitat dels partits de la consulta. Doncs bé, diferents opinions. L'Ernest de Tordera apunta que la discrepància pot ser bona o dolenta. Ho diu així. La Consola de Tortosa creu que no fan bé de discutir en públic. Estaria pel Murrió, del Francesc Marc. La Teresa de Platja d'Aro. Desobediència és el que caldria fer si el govern de Madrid no demostra més sensibilitat. En canvi, el Joan de Premià de Dalt opina que Junqueras sap perfectament el que està dient, que el que està dient és un impossible. Penso que no hi haurà ni consulta ni sortirà la gent amb les urnes. El Toni de Barcelona demana als partits que es posin d'acord. Diu, de moment, ens agradi o no, la llei que hi ha és la de l'Estat espanyol. Escoltem en aquest punt l'opinió de la Carmina, que ens truca des de Sabadell. Carmina, bon dia i bona hora, i vostè dirà. Hola, molt bon dia. Bon dia. Goita, jo he estructurat una miqueta per no allargar-me. Gràcies, Carmina. La meva petita intervenció. En primer lloc, crec que una causa d'aquesta magnitud i sense precedents no es du a terme en 4 dies. Per tant, per part de tots, periodistes inclosos, que sou bastant agressius, doncs cal paciència, respecte, per tal que la feina que s'està fent es faci ben feta. En segon lloc, penso que cal anar units i no defallir per el... és que ara no ho puc llegir, Mira com ho tinc... Perquè no s'entén la seva lletra, Carmina, perquè és massa petita? No entenc. Ah, això! És que ho he posat en castellà i no ho entenia. Cal anar units i no defallir per allò del divide i venceràs. Mm-hmm. Això no és bo. Això no és bo. Primer cal saber què volem i què volem els ciutadans. I quan siguem un estat independent, si és que arribem a ser-hi, ja es barallaran els diferents partits d'acord amb els criteris de cadascun d'ells. Això tot anirà arribant. Sempre ha estat així. En tercer lloc, penso que el poble ho ha demanat des de fa 3 anys consecutius, d'altra banda. I des del moment primer en què el poble va sortir al carrer, el 2012, el president Mas va agafar les brides del tema, amb la qual cosa podem estar agraïts perquè va escoltar la veu del poble. Per tant, ara no cal pressionar-lo ni posar-li pals a les rodes. I en quart lloc, que hauríem d'estar tots pensant que l'un per a tots i el tots per a un seria el que hauríem d'aplicar en aquests moments, tal com ha dit, per exemple, la consellera Rigau. Uh-huh. Per exemple, ella ens ha explicat que sempre es poden trobar escletxes legals, però s'han de guardar el serró, perquè si les bases bombant, bombo i plateret, què passa? Que et van tapant totes les escletxes. Aleshores, s'ha de ser cauta, s'ha de tenir en compte que el president no pot estar xerrant de tot i per tot i cada pas que fa, i, en definitiva i com a conclusió, cal tenir respecte, comprensió, calma i prudència, que una cosa d'aquesta magnitud no s'ha d'un dia per l'altre. Carmina, moltes gràcies per les seves reflexions serenes. Ens ha anat bé per tancar la tertúlia d'avui, que ha estat animada i nutritiva des de primera hora. Per tant, agraeixo la seva feina. S'han guanyat el sou avui. Els demano aprovat i suspès, però no ràpid, no. Rapidíssim. Molt bé.
Començo jo? Sí, Francesc. Doncs suspenc el senyor José Bono, perquè ahir va publicar un llarg article al diari El País on explica la seva versió d'un sopar que va tenir lloc fa 9 anys a l'ambaixada de Portugal a Madrid, on hi havia el president Maragall en aquell moment i també el rei d'Espanya, llavors Joan Carles I, i on, segons Bono, ell va treure-li encara al president català Maragall que l'Estatut era una porta a la secessió. Bé, jo em plantejo l'ètica del senyor Bono d'explicar una cosa que sap que no pot ser replicada per l'altra part, per la situació en la que es troba el president Maragall en aquests moments. Per tant, molt malament, crec que hi ha una cosa prèvia a la discrepància d'idees, que és l'actitud, i m'ha demostrat una actitud molt trista i poc lleial. Suspès a José Bono per part de Francesc Mar. Vicenç. Aprove Escola Valenciana, comença un nou curs escolar. Tenim una cosa en comú amb aquesta gent, que és la llengua. Sempre estem mirant cap aquí per uns quants problemes que hi ha derivats de l'aplicació de no sé quines sentències o de la llei d'educació, però, clar, allà el drama és molt més gran i els problemes que posa contínuament la Generalitat Valenciana perquè la gent que vulga pugui escolaritzar-se en català són molt bèsties. I suspenc també molt ràpidament determinades... Sí, ho lamente, ja que aprofite. L'aritmètica de segons qui, 11 quilòmetres de distància per 30 metres que hi havia entre més o menys de mitjana al carrer, donen entre 400.000 i 500.000 de metres quadrats. A 3 persones o a 4 persones és la xifra que va donar la Guàrdia Urbana. Us seguiu allò, treballant les xifres a les meves esquenes? Sí, no sé d'on sortien lo dels 9. Molt bé, d'esperança. Doncs mira, de xifres en parlem. No, les acaba de fer. Jo aprovo el FLA, entre altres coses, perquè ha baixat el tipus d'interès a l'1% i això permet que les comunitats que no tenen la confiança als mercats per tal de prestar-los diners, doncs que puguin finançar-se de forma més econòmica. De fet, Catalunya, que és pràcticament Catalunya, València i Andalusia, que són qui es porten pràcticament el 80% del FLA, doncs s'estalviarà al govern de la Generalitat 1.800 milions d'euros, que són molts diners. Rafael. Doncs jo molt ràpid, perquè ja hem parlat, que és el jihadisme. No, aprofito per aprovar el que hi hagi una iniciativa, que a més aquesta iniciativa la faci França, en un moment on pràcticament totes les enquestes donen a François Hollande, doncs per sota del nivell mínim que es considera per qualsevol polític, com a mínim el liderar una iniciativa on estiguin tots els països per intentar veure què es pot fer davant d'aquest avenç del jihadisme, crec que és bo. Seguirem també, a veure... Si avancen, diguéssim. Costarà, no? Però sí. Les cimeres aquestes s'han de convocar i després s'han d'aplicar. I després s'han de concretar, que és el difícil. Saül. Suspenga el Partit Popular del Masnou per una piulada que deia textualment. Si Arturo Mas saca les urnes el 9N, ¿qué método te parece más efectivo para que entre en razón? I ho acompanyava amb una fotografia de Fuerza Nacional, que era un muntatge en el que es veia una imatge del president Mas amb fins a 8 armes diferents que suggeria, interpreto jo, que es podrien utilitzar en el cas que sortissin les urnes. És curiós que el partit que té un ministre de l'Interior que ha agafat la bandera contra les xarxes socials i contra qualsevol cosa que posi en risc els drets fonamentals a les xarxes socials sigui el primer en incomplir-ho quan això afecta el procés català. Han demanat perdó, però calen... Això no es pot permetre, sigui del partit que sigui. I van posar l'excusa que era l'aplicació des de la qual havien gestionat el tuit, però Hot Tuit Espanya va respondre dient que això no era així. Per tant, va ser un error, van donar males explicacions, finalment han demanat perdó i està bé que hagi estat així. Gràcies per aquests aprovats i suspesos ràpids. Són les 11 i un minut, per tant, anem tard. I gràcies per aquesta tertúlia. Esmorzin el mateix dilluns que ve, eh? Llams i trons. Ens ha anat bé, llams i trons, exacte. Hem de demanar més llams i trons. Gràcies i bon dia, bona setmana. Són les 11 i un minut, Helena. Continuem endavant. Una mica amb la ressaca o una cosa molt vinculada al que ha passat avui, que és que els nens han començat a l'escola, no? Tot va relacionat. Tot va relacionat. Va relacionat amb l'inici escolar, amb l'ordre, amb aquesta setmana dels horaris que comença justament avui, una campanya sobre els avantatges de tota mena que, segons els promotors, tindria adoptar l'horari europeu. A Catalunya, per exemple, treballem més hores que els alemanys, tot i que som menys productius, dormim menys, tenim menys temps per ser a casa o amb la família. Són només alguns dels efectes perjudicials que tenen els horaris actuals, també en àmbits com, per exemple, la nostra salut, l'educació. Avui que comença, com deies, el curs escolar, en parlarem amb Fabián Moedano, de la plataforma Ara és l'hora, amb l'Òscar Sanz, cap de la Unitat de Trastorns del Son de Sant Joan de Déu, i amb Jaume Cela, que és mestre jubilat i escriptor.
També després conversarem amb Luis Iván Cuende, que ja era emprenedor quan era menor d'edat, ara té 18 anys, ja ha guanyat el premi al millor hacker d'Europa, fins i tot és assessor de la Comissió Europea. És un nen prodigi que no està gens d'acord amb el sistema educatiu actual. Després ens explicarà per què. Acaba de publicar aquest llibre, Tengo 18 años y ni estudio ni trabajo. Bé, això de que ni trabajo ni treballa li podem discutir després. També avui, a la Ciutat de la Justícia, en aquest judici per l'acció de responsabilitat, Jordi, contra la Junta de Jean Laporta, per esgrimir si va haver pèrdues o no durant el seu mandat. Exacte, parlarem a la tertúlia esportiva a partir d'un quart d'una amb Quim Robert, que està a la Ciutat de la Justícia. El Futbol Club Barcelona ja ha dit que no faria declaracions. Avui anava Josep Maria Bartomeu fins que acabi el procés del tot. I per part de la Junta de Joan Laporta hi hem anat Alfons Godall, també Xavier Salamartí. Molt bé, avui tertúlia esportiva. El Barça és l'únic equip que ha guanyat els 3 partits de Lliga disputats fins ara i ja és líder en solitari, a 2 punts de l'Atlético i 6 del Real Madrid. Repassarem tota l'actualitat futbolística i esportiva amb en Ferran Correa de l'Esportiu, l'Oriol Domènech del Mundo Deportivo i Joan Maria Batlle del diari Esport. I també Gemma Puig, déu-n'hi-do, quina nit de trons, llams, doncs llampecs sí. Mira, i quantes coses 5 més. 5.000 llams han caigut de núvol a terra, 36.000 entre núvols, moltes fotografies com aquesta que hem rebut de Barcelona, llams, trons, però també farem repàs del cap de setmana, que últimament són força moguts, des de calamarsades, pedregades, una mànega que es va veure ahir al migdia a l'Hospitalet de l'Infant, i avui al matí també un bòlit a les 6 del matí. De moment no tenim fotografia, però l'estem esperant, A veure si abans d'acabar si el programa a 2 quarts de 2 tenim la sort de que algun espectador ens la pugui enviar. Segur que sí, ja veuràs. Bé, i abans d'acabar tindrem l'actuació de les Macedònia, que estan d'estrena, presenten el videoclip de la cançó Pesada, inclosa en el seu últim disc titulat Flors. És un videoclip que parla de les mares, i per això n'apareixen algunes, algunes. Sí, senyora Moliner, li he posat aquestes imatges perquè tingués alguna cosa a dir. Moltes mares que vostès reconeixen tendríssim. Després parlarem amb elles. Fins ara.